Què te'ls envio, per e-mail o què, els vídeos? O els vols sencers, per WeTransfer? Envius a mi? Sí. A mi per correu, no? El vídeo aquell de... Home, el vídeo per correu no es pot enviar, són 100 megas o... Per WeTransfer. I com ho pots fer? I no ho pots fer? No, te l'envio per WeTransfer, t'ho has de descargar i la descargues.